s'espera un altre moment, posa't roba confortable i sabates resistents. Benvinguts a la segona trobada virtual amb Valencians UK, en la que tenim el plaer de comptar amb l'historiador i cronista de la ciutat de València, Vicent Baidal. I res, per començar, presentar-nos nosaltres, per a tots els que no ens conegueu. Nosaltres som Valencians UK i ens vam formar al maig del 2018 i la nostra idea i el per què ens vàrem presentar com a grup és perquè nosaltres volíem ser una organització que servirà com a punt de contacte per a tots els valencians nouvinguts a la ciutat, a Londres, que és on estem, i també per fer promoció de la cultura i de la llengua valenciana al Regne Unit. Ara, de moment, estem a Londres, però esperem que en els propers anys tindré la capacitat i l'oportunitat de també poder fer més activitats a la resta del país. I també dir que el darrer març, el darrer 13 de març, la Generalitat Valenciana ens va reconèixer a Valencians UK com a centre valencià oficial a l'exterior. I també els membres de la Junta som el Jordi Llaces, que presentarà el nostre convidat, que és el president, jo mateixa, Neus, que soc la secretària, també tenim el Ferran, el tresorer, i el Rafael, la Concha i la Ima, que són els vocals, i contem amb una de les fundadores de l'organització, la Saïa, que és la nostra representant exterior al País Valencià. I això és tot de la nostra part. Vale. També contar-vos una miqueta sobre el nostre convidat, sobre Vicent. És doctor en Història Medieval i professor d'Història del Dret en la Universitat Jaume I. I algun dels seus llibres per als quals el coneixereu són Vent de Cabilia i Els valencians, des de quan som valencians. I ara li passo la paraula al meu company Jordi, que vos presentarà en més detall la xerrada. Diuen que una imatge val més que 1000 paraules. Tenim aquesta idea gravada a foc en cadascú de nosaltres. I és veritat, una imatge ajuda a il·lustrar un fet i crea una instantània al nostre cervell. La història, sobretot la recent, és tota plena d'aquestes imatges que il·lustren milers de contextos sovint desconeguts pel receptor. Tots recordem molt bé les imatges que han desenvolupat el nostre interès pels fets històrics. Pareu un moment i recordeu qualsevol imatge que us evoqui una història memorable o un moment històric. Un vídeo, una fotografia, un quadre o inclús una pintura rupestre que us faci memòria d'algun fet. Ho teniu? Guardeu-la. Jo recordo molt vivament aquelles classes de la meva mestra d'història, la Mercè. Era la EGB. Em captivava sobretot la seva forma d'explicar i amb aquelles petites historietes que escapaven el text del llibre. Amb elles, jo muntava els cadafals on anava seient els meus nous coneixements. Arribats a quasi al final del llibre, a punt d'acabar el curs, tocava la Guerra Civil Espanyola. Tenia moltes ganes d'arribar a aquell capítol. Potser per ser proper o perquè la meva àvia me n'havia transmès tants i tants records i batalletes, m'interessava molt. El meu pare també m'havia explicat com va viure enmig d'aquell estrany moment que anomenaven dictadura. Potser perquè em tocava quasi de prop, històricament parlant, eren les històries en les que els seus personatges deixaven de ser les fotos dels llibres i els podia substituir jo per familiars meus i persones properes. Després de capítols extensos sobre les guerres mundials, tocava el moment de la veritat. I la veritat, si més no, va ser reduïda a quasi res. Sorpresa. En un llibre que tenia moltes i moltes històries, vam acabar en que la Guerra Civil Espanyola era un full i mig de text i amb una foto que ocupava quasi mitja pàgina ella sola. Ens explicaven que hi havia hagut una segona república, que després un tal general Franco havia instaurat una dictadura que va durar uns 40 anys. De com es va viure la dictadura i de les històries de l'àvia, ni paraula. Després van tindre uns moviments democràtics i amb ells la transició. Al poc de temps ja eren feliços i menjaven pastissos. Va ser un cop fort. Recordo anar a casa a parlar amb el pare.
Com és que la història recent és tan curta? Com és que no expliquen la dictadura? El pare va dibuixar un somriure i em va dir: quan la cosa està tendra, la història no s'explica bé o s'explica a mitges. El pare em va anar omplint el sarró del coneixement i responent preguntes em va il·lustrar. Anys després, això em portaré a llegir a gent com Paul Preston, gràcies també a les recomanacions del pare, que encara més ampliaren el meu coneixement sobre allò que no m'havien explicat a l'escola. Tornant a la foto d'aquell llibre de socials que m'havia fallat, les paraules que l'acompanyaven m'havien fallat també, tant a mi com a molta gent que vindria després, a tota una generació i a les següents. Si un fet tan recent i amb tanta documentació patia per ser explicat, què fallava? Fallaven moltes coses, però sobretot fallava context, interpretació i sobretot voluntat d'explicar-ho. Per aquest motiu, persones com la que tenim avui, amb nosaltres, el Vicent Baidal, no són només necessàries, són un bé a cuidar. Ens diuen que la història està aquí o allí per a qui la vulga llegir, però qui ens l'explica? Qui l'escriu? Qui la interpreta? Qui s'ocupa de cartografiar l'horta per fer-nos entendre la seva riquesa i importància, per mantenir-la i per cuidar-la al llarg dels anys? Són els llibres recents. Per exemple, el llibre de Baidal, que s'anomena València no s'acaba mai, on descobreixo els atacs a les juderies, entre elles la d'Alzira, el meu poble natal. I de sobte s'encén una espurna. Les ganes per descobrir la juderia del meu poble i més coses que no conec del lloc que em va veure créixer. Perquè volem saber què i qui som, com a ciutadans d'un poble i d'una identitat col·lectiva en debat continu. I sempre abocada a ofrenar noves glòries als altres, en lloc de buscar la nostra història. Ens calen persones com el nostre convidat d'avui, perquè ni la foto de Franco, ni l'horta, ni el regadiu, ni l'arc medieval d'Alzira, ara visitable, ni què som, s'expliquen sols amb fotos o dades amb poc de context, perquè el mínim ja no és suficient. I perquè cada vegada més ni la imatge que vos ha vingut al cervell ni les 1000 paraules ens són suficients per a tapar eixe buit de context que ens persegueix. Volem escoltar la història de la nostra història, més enllà de les batalletes soltes, perquè el País Valencià no s'acaba mai. Tot just comencem a conèixer-lo. Amb tots vosaltres, Vicent Baidal. Gràcies. Hola, moltíssimes gràcies per una presentació tan bonica, la veritat, que ja ens obri les ganes de començar a parlar d'història. Si em pots fer anfitrió, utilitzaré també algunes imatges per a anar il·lustrant el que vos comentaré. I en primer lloc, això, a banda de moltíssimes gràcies per aquesta presentació tan bonica, gràcies per haver-me convidat. Preferiria estar a Londres amb tots vosaltres. De fet, vaig viure un parell d'anys a Anglaterra. La veritat és que tinc molt bones relacions i gent encara que viu allà, que conec. Però, bueno, donades les circumstàncies, hem de fer la xerrada, evidentment, de manera virtual i telemàtica. I, en aquest sentit, jo primer faré una xerrada, escrit per no allargar-me massa, entorn d'una mitja hora aproximadament, jo crec, i després, si voleu, podem obrir un torn de preguntes sobre el que he explicat o sobre qualsevol altra cosa relativa a la història dels valencians dins i fora, que és com he titulat el que diré ara a continuació. La xerrada que faré a continuació, en què tracte d'analitzar l'evolució històrica dels valencians a partir, sobretot, de la seva representació i de la seva comprensió en l'exterior. És a dir, com els valencians s'han percebut a si mateixos com un col·lectiu i com això ha condicionat la seva relació amb altres col·lectivitats a l'estranger, sobretot. Vosaltres ho sabeu millor que ningú, que quan estàs vivint fora és quan te n'adones que els valencians tenim una sèrie de trets col·lectius que ens fan diferents i que ens particularitzen dins del conjunt de col·lectivitats del món. Jo crec que, doncs això, quan estem fora és quan més clar ho veiem. I voldria mostrar-vos que això ha passat al llarg de la història, no només ara, sinó encara més en alguns altres moments de la història, a través de diversos casos que anirem veient des de l'edat mitjana fins a l'actualitat. I m'agradaria començar pel cas, precisament,
d'un valencià molt famós que va estar a l'Anglaterra medieval, a Londres, a més, concretament, i m'estic referint al cavaller valencià Joanot Martorell, nascut a la ciutat de València en 1410 i mort també en ella en 1465. Per tant, en el segle XV, el segle d'or dels valencians. I una de les mostres més velles que ens va deixar del seu pas per Anglaterra és la part de la seva novel·la Tirant lo Blanc, justament el principi, que es desenvolupa a terres angleses on Tirant de Roca Salada, és armat cavaller. I vos voldria llegir un fragment a partir de la versió adaptada que va fer Josep Vicent Miralles, il·lustrada per Paula Onet, de la qual podeu veure així la portada d'eixa versió, i aquesta versió comença així. Quan Tirant despertà, l'home de barba blanca el mirava pacíficament assentat al costat d'un arbre a la vora d'una font d'aigües cristal·lines amb un llibre vell entre les mans. Era el famós cavaller Guillem de Varoic, l'alliberador de l'illa d'Anglaterra, home instruït en les disciplines de Déu i de les armes, que havia renunciat a ser rei i havia abandonat el món per a consagrar-se a l'oració en la soledat de la muntanya. Feia molts dies que Tirant cavalcava en companyia dels seus per anar a la cort del rei d'Anglaterra a fer-se cavaller. I en un moment en què la son l'havia vençut, el seu cavall havia abandonat el camí principal i l'havia guiat fins al paratge on es trobava l'ancià cavaller, Guillem de Varoic. L'animal, en un impuls per a beure aigua, sacsà el jove genet i el tragué de l'insomni. Quan Tirant es despertà, l'ermità li digué suaument: «Vos pregue, per cortesia, que em vulgueu dir qui sou i quins negocis vos han portat fins ací». Què estava fent en aquest fragment Joanot Martorell? Doncs integrar en la seva obra part dels coneixements que havia adquirit a Anglaterra, on sabem que va estar un any, com a mínim, en 1437, i probablement després un altre any, cap a 1450, i allí deia conèixer les llegendes que es contaven sobre el cavaller Guy of Warwick, que és precisament el Guillem de Varoic que apareix en la novel·la. I què havia anat a fer Martorell a Anglaterra? Doncs dues coses que ens interessen per a entendre la seva valencianitat, és a dir, la seva vinculació a una col·lectivitat que ell mateix considerava valenciana. En primer lloc, en 1437, havia anat a demanar al rei d'Anglaterra que fora el jutge d'un duel a mort, al qual havia desafiat a un altre cavaller valencià, Joan de Montpalau, en un afer que finalment es va resoldre a través d'un acord econòmic, però que fins i tot va ser tractat en les Corts Valencianes que s'estaven celebrant aleshores, que van prohibir aquella mena de duels a mort, tan habituals entre la noblesa de l'època. Per una altra banda, la segona visita a Anglaterra, en 1450, és possible que Joanot Martorell formara part d'una ambaixada que Alfons el Magnànim va enviar a la cort del rei d'Anglaterra per tal d'agrair la seva inclusió, la inclusió d'Alfons el Magnànim, en l'exclusiu orde cavalleresc de la Garrotera. Deien The Most Noble Order of the Guard. Era el nom d'aquest orde de la Garrotera. I són dos elements interessants, com deia, per explicar la valencianitat de Martorell i, com ara veurem, i també per explicar una de les frases més famoses del Tirant lo Blanc, que és aquella que diu que ell va escriure en vulgar llengua valenciana per so que la nació d'on jo soc natural se'n puxa a alegrar. És a dir, que ell es considerava de nació valenciana, diem aquestes paraules, en aquest cas sobretot en el sentit d'estirp, de conjunt de gent que es considera valenciana, i igualment li deia a la seva llengua valenciana. I com i per què deia això un cavaller valencià d'orígens catalans a mitjan segle XV? Doncs ho podem explicar
si resseguim la mateixa presència dels Martorell, de la família Martorell, a Terres Valencianes des del moment de la conquesta de Jaume I i de la fundació del Regne de València en 1231. Per tant, ara anem a fer un salt en el temps, anem a remuntar-nos al segle XIII, al moment en què hi havia a la península Ibèrica este mapa que ara vos ensenyaré. Este és el mapa de la península Ibèrica just abans de la conquesta de Jaume I. Així veiem al sud de la península a l'Àndalus, dins de l'imperi almohade, que també arribava al nord d'Àfrica, i al nord una sèrie de territoris cristians. Veiem Portugal, Lleó, Castella, Navarra i la Corona d'Aragó amb Aragó i Catalunya. I durant aquell mateix segle XIII es va produir un gran avanç conqueridor dels cristians cap al sud, de manera que no només els portuguesos i els castellano-lleonesos van guanyar moltes terres de l'Àndalus, sinó que també els aragonesos i els catalans, en la part oriental, van conquerir les antigues taifes i governacions de València, de Xàtiva, de Dénia i part de Múrcia, fundant un nou territori, el Regne de València, per decisió de Jaume I en 1238, amb unes lleis pròpies, els Furs de València, i amb unes corts pròpies, les Corts Valencianes, que gestionaven els afers col·lectius dels habitants del territori valencià, del Sénia fins al Segura, en les fronteres que ara veureu en aquest altre mapa, que us ensenyaré, les fronteres que veieu ací. En aquest altre mapa, a més, veiem Aragó, Catalunya i València, també hi ha reflectida una altra cosa que també ens interessa per explicar aquesta valencianitat que apareix en l'edat mitjana. I així veiem la procedència dels pobladors medievals del Regne de València a partir d'uns detallats estudis que va fer l'historiador Enric Guinot, va analitzar totes les llistes conegudes de noms i cognoms dels segles XIII al XV del territori valencià, i amb això es poden diferenciar qui venia de Catalunya, qui venia d'Aragó, i podem veure en aquest mapa fins a 3 coses. En primer lloc, si us fixeu en la part del Regne de València, veiem que hi ha una part del territori que va quedar poblada pels musulmans, que és la part en verd. Tota la part en verd, això va ser un territori que va quedar poblat pels musulmans. En aquest sentit, molts d'ells van ser expulsats en el segle XIII, després de les guerres de conquesta de Jaume I, després de la primera revolta de l'Esrac en 1248, després de la revolta dels andalusins de Múrcia en 1264 i, finalment, després d'una segona revolta de l'Esrac en 1276, que això és el que es celebra quan fem les festes de morts i cristians, la victòria contra aquesta segona revolta de l'Esrac, però, finalment, després de totes aquestes revoltes, una part del territori va quedar poblada pels musulmans, aproximadament una quarta part del Regne de València, com veieu ahir. I van viure allí fins a l'expulsió dels moriscos en 1609, és a dir, quasi 3 segles i mig després, però sempre mantenint la seva religió islàmica, la seva llengua àrab i els seus costums totalment diferents dels cristians. D'altra banda, si vos fixeu en el mapa, també veiem una part en groc, com Aragó, i una altra part en roig o en magenta, com Catalunya, que es corresponen amb les zones de població cristiana. Les que són de color groc, poques, com veieu, són les comarques on hi hagué una majoria poblacional aragonesa, sobretot a l'interior. I les de color roig i magenta són les comarques on hi hagué una majoria poblacional catalana, és a dir, en la resta del regne. Però encara més interessant, allò realment interessant, és que en totes elles, en totes aquestes comarques de presència cristiana, catalans i aragonesos es barrejaren amb una proporció global mitjana d'aproximadament 2/3 de catalans per 1/3 d'aragonesos. I precisament d'aquella mixtura catalano-aragonesa, va acabar naixent una nova identitat, la nova identitat valenciana,
vinculada al Regne de València i a les seues institucions, com ara explicaré. En relació amb tot això, cal tindre present una cosa. Cal pensar que aquells cristians del nord que arribaven al territori valencià ja venien amb la seva pròpia filiació identitària, que s'havia format durant els segles XII i XIII, quan es van configurar aquests altres territoris que veieu ahir, Aragó i Catalunya, i ja en els segles XII i XIII els seus habitants van començar a considerar-se aragonesos i catalans i a dir-li també així a les seues llengües. Ja li deien aragonès i català, almenys des del segle XIII. Per tant, les primeres generacions de cristians del Regne de València es consideraven bé aragonesos, bé catalans, com es veu molt clarament en la crònica de Ramon Muntaner. Si ens fixem en la crònica de Ramon Muntaner, que era un personatge de l'Empordà, és a dir, del nord de Catalunya, era d'allí, però la seva vida va transcórrer entre el darrer terç del segle XIII i el primer terç del segle XIV i es va instal·lar a la ciutat de València en la dècada de 1310. I per a ell, en aquest moment, 70 o 80 anys després de la conquesta de Jaume I, tot el que l'envoltava eren o catalans o aragonesos. És a dir, no existien encara els valencians com a subjecte col·lectiu i identitari. Per exemple, ara ho veurem amb una cita de la mateixa crònica de Ramon Muntaner en què ell deia això que veieu ahir. En un dels fragments de la seva crònica explicava això. Se deia que el pus vell catalanesc del món, és a dir, la llengua catalana, era d'en Corral Llança i d'en Roger de Lloria, que eren dos sicilians que s'havien establit a la corona d'Aragó. I després ho explicava el mateix Ramon Muntaner. Diu, no era meravella, que ells parlaven molt bé el català, car ells se nodriren tota hora amb el senyor infant Pere i així apresseren, és a dir, aprengueren, del catalanesc de cascun lloc de Catalunya i del Regne de València. És a dir, que havien après català en Catalunya i el Regne de València. Per tant, Muntaner, que està explicant així, és que dos estrangers, dos sicilians, parlaven el català més vell del món perquè l'havien après en terres catalanes i valencianes. I, com dic, aquesta és la visió d'un català instal·lat a València a principis del segle XIV. Ara bé, si llegim les cròniques i les consideracions que es realitzaven a finals de la mateixa centúria, la cosa canvia notablement. I ho veurem també amb altres cites. Ho veurem així. En aquestes altres cites de finals del segle XIV, com dic, la cosa canvia. Per exemple, en la crònica de Pere el Cerimoniós, escrita cap a 1370, es parla de manera reiterada dels valencians i de les corts que el mateix rei celebrava als valencians, és a dir, als representants polítics dels habitants del Regne de València. Igualment, també d'aquella època, és coneguda la frase del gironí, Francesc Eiximenis, que, instal·lat a València, en 1383 va dir: ha volgut Nostre Senyor Déu que poble valencià sia poble elet, especial elet entre los altres de tota Espanya. Car com sia vengut e eixit per la major partida de Catalunya i li sia al costat, emperò no es nomena poble català. Ans per especial privilegi, a propi nom es nomena poble valencià. I de la mateixa manera, en 1391, una carta coneixem, explicava que el senyor de Nules i d'Oliva, n'hi ha aquests dos senyorius, Gilabert de Centelles, amb els altres valencians havia fet en armes tant que tota la nació valenciana estava notablement loada. Com veiem, el canvi és molt gran entre principis del segle XIV i finals del segle XIV. Què havia passat enmig per a que es produïra aquell canvi? Doncs que ja no estem parlant de les primeres o les segones generacions de catalans i d'aragonesos que s'havien instal·lat al Regne de València, sinó ja de les quartes, les quintes o les que feia 6. Eren generacions prou més posteriors. I mentrestant,
s'havien enfortit unes institucions valencianes que havien anat generant una consciència identitària pròpiament valenciana que ja era independent de la catalana i de l'aragonesa, perquè precisament el que intentaven aquelles institucions era tindre un diàleg polític directe i propi amb el rei i defensar els afers col·lectius dels habitants del Regne de València, que eren particulars i diferents als que tenien els habitants de Catalunya o d'Aragó. Per exemple, vos llisc algunes altres cites extretes dels debats polítics que es van tindre en les Corts Valencianes al llarg de tot aquest segle XIV del qual estava parlant. Aquelles cites diuen: el Regne de València és regne per si, i no és obligat ni restret a usatges de Barcelona ni a furs d'Aragó. O també, així s'usa en els altres regnes del senyor rei i pareix que el Regne de València no dega ésser de menor condició. O una altra, el Regne de València no deu observar constitucions d'Aragó ni de Catalunya, com si a regne per si hi haja furs per si, que té furs per si mateixa. O dos cites més, la Cort General representa tot el Regne de València, és a dir, hi ha una institució pròpiament valenciana que representa tot el Regne de València. O encara, tots els valencians som i devem ésser en igual protecció del senyor rei. Per tant, hi ha un subjecte col·lectiu valencià clarament ja a finals del segle XIV. Per tant, durant tota aquella centúria, la classe política valenciana va anar covant una consciència col·lectiva vinculada als furs de València, a les Corts Valencianes i també a la Generalitat Valenciana, que era una hisenda pública dels valencians, això que ara no tenim una hisenda pública, però en l'edat mitjana sí que va existir, perquè va aparèixer precisament en la dècada de 1360. Per tant, també més o menys en aquesta època. I això, tornant ara a on ho havíem deixat, a Joanot Martorell, ho podem exemplificar també a través del cas de la seva mateixa família, de la família dels Martorell. En aquest sentit, m'agradaria compartir-vos un altre document sobre la família Martorell, en aquest cas un document directament de la Cancelleria Reial que actualment es conserva en l'Arxiu de la Corona d'Aragó. El vaig trobar l'altre dia, és inèdit, és, que jo sàpia, un dels documents més antics coneguts fins a la data sobre la família dels Martorell a Gandia, i, no sé si ho veieu, perquè està en lletra del segle XIV, però sí que hi ha subratllats el nom de dos dels membres de la família Martorell, Joan Martorell i Guillem Martorell, juntament amb altres cavallers d'origen català, com els Manresa, els Pujades o els Granollers, evidentment el seu cognom és clarament català, o també altres d'origen aragonès, com els Simón, els Monreal i els Garcia, que vivien a Gandia en l'any 1301, a principis del segle XIV. I un d'ells era el rebesavi de Joanot Martorell. I com se sentiria? Doncs, evidentment, català, perquè ell o son pare havien arribat a València, a Gandia, directament des de Catalunya. Però, clar, 4 generacions després, la cosa era totalment diferent. Joanot Martorell estava plenament integrat en el sistema polític i institucional valencià, tenia senyorius arreu del territori valencià, les seues disputes eren amb altres cavallers valencians, com hem vist, i a més eren discutides pel braç nobiliari valencià dins de les Corts Valencianes i regint-se segons les lleis valencianes, que eren els furs de València, i, per tant, és ben lògic i natural que els cavallers de la generació de Joanot Martorell ja no se sentiren ni catalans ni aragonesos, els seus besavis o rebesavis, sinó que es consideraren plenament valencians. I en correlació amb això, també és lògic i natural que Joanot Martorell considerara valenciana la seva llengua, perquè això va ser un procés que va anar en paral·lel a tot el que acaba d'explicar, segons s'ha estudiat amb molt de detall el filòleg Antoni Ferran. Així, si bé hem vist que a principis del segle XIV Ramon Muntaner feia referència al vell catalanès que es parlava a Catalunya i al Regne de València,
A finals de la centúria, en canvi, comencen a sovintejar els esments a la llengua valenciana, el valencianès o l'idioma valencià. Per exemple, les actes del compromís de Casp de l'any 1412, principis del segle XV, es van enviar, segons deia la documentació de l'època, en idiomate catalano, idioma català, al Parlament de Catalunya i exactament la mateixa còpia en idiomate valentino, en idioma valencià, al Parlament valencià. Per tant, ja comença aquesta dualitat onomàstica de la llengua. O quan a mitjans segle XV es va fer el procés de canonització de Sant Vicent Ferrer i es preguntava als testimonis en quin idioma feia Sant Vicent els seus sermons, uns contestaven que en català i altres contestaven que en valencià, que va ser una denominació que es va afiançar per complet durant la segona meitat d'aquella centúria del segle XV. I, de fet, així ho certifica plenament l'explicació que hem vist que feia Joanot Martorell sobre la llengua valenciana en què havia escrit el tirant lo blanc precisament cap a 1460. En relació amb això, també he dit abans que era interessant quedar-nos amb el fet que la segona possible visita de Joanot Martorell a Anglaterra es va produir en 1450 com a resultat d'una ambaixada que havia enviat Alfons el Magnànim des de la seva cort de Nàpols. I en aquest sentit, ara vull centrar-me en un altre personatge d'aquella cort de Nàpols, que també mostra la valencianitat i la potència de la valencianitat desenvolupada durant l'edat mitjana. I per això mateix, per aquesta potència, la tendència dels valencians a agrupar-se, relacionar-se entre ells a l'estranger. En aquest sentit, de qui vull parlar és aquest altre personatge que veiem a continuació, així el tenim, que és el cavaller Eñego d'Ávalos, l'autor d'un altre gran clàssic literari de l'època, el Curial Eguelfa, segons s'ha demostrat de manera fefaent a Abel Soler en els darrers anys. I el més curiós és que en realitat d'Ávalos no era valencià, sinó que era castellà. Havia nascut a Toledo, però la seva família havia sigut expulsada de Castella per motius polítics i ell es va criar des de menut al Palau Reial de València. En conseqüència, va aprendre valencià i quan Alfons el Magnànim va anar a conquerir el regne de Nàpols entre 1435 i 1442, d'Ávalos el va acompanyar i es va instal·lar a terres italianes. De fet, si bé l'ocupació de Sicília i de Sardenya havia sigut un afer dels aragonesos i sobretot dels catalans al llarg dels segles XIII i XIV, la de Nàpols en el segle XV, en canvi, va ser sobretot una empresa dels valencians, que van ser els que més diners i més recursos humans van aportar a les campanyes i també els que després van ser més nombrosos a la cort napolitana d'Alfons el Magnànim. Eren més de la meitat dels que hi havia allí, segons s'ha constatat el mateix Abel Soler. Per tant, a la cort reial de Nàpols hi havia juristes, oficials i cavallers de Morella, de Sagunt, de València, d'Alzira, de Xàtiva, de Cocentaina, d'Oriola, etc., de tota la geografia valenciana. I en aquell context, Eñego d'Ávalos va escriure el Curial Eguelfa cap al 1445, de manera pràcticament coetània al tirant lo blanc, precisament per a compartir-lo amb un grup de nobles i cavallers d'orígens aragonesos i catalans, però que eren del Regne de València i que se sentien plenament valencians, com ara els Cardona, els Cornell, els Martínez de Luna o els Ximenes d'Urrea. Per tant, cognoms d'orígens catalans o aragonesos, però que ja estaven plenament integrats en la col·lectivitat valenciana. I, evidentment, Eñego d'Ávalos va escriure el seu llibre en la llengua majoritària dels valencians, que era el valencià, que el mateix Eñego va transmetre als seus fills, com indica el fet que a finals de la centúria es diguera que la seva filla Constança escrivia versos en el Piu Fiorito valencià. Hi ha en italià una font italiana que deia això. Per tant,
Tot això és també una bona mostra de la potència que havia assolit la identitat col·lectiva valenciana i també de la tendència dels valencians a agrupar-se a l'estranger. En aquest sentit, hi ha també un altre cas molt interessant, que és el de les universitats, en les quals potser sabreu que en època medieval i moderna els estudiants s'agrupaven pel que es denominaven nacions, en funció, per tant, de la procedència territorial d'uns i d'altres. I, per exemple, el cas de la Universitat de Lleida, la primera que es va fundar a la Corona d'Aragó, és molt i molt il·lustratiu de tot el que estic explicant. En concret, en el moment de la seva creació, en l'any 1300, per tant, principis del segle XIV, es va establir un sistema segons el qual els estudiants de la mateixa corona es podien agrupar en dues nacions, l'aragonesa o la catalana. I, de fet, el rector de la universitat havia de ser rotatori. Un any era aragonès i un altre any era català, la qual cosa concorda perfectament amb el que hem vist d'època de Ramon Muntaner. És a dir, malgrat que el Regne de València ja existia, encara no s'havia conformat un subjecte col·lectiu valencià diferenciat del català o de l'aragonès. Però, per contra, en línia amb l'evolució que hem vist, sabem que ja en la segona meitat del segle XIV hi hagueren uns primers intents dels valencians per a conformar-se com una nació pròpia dins de la Universitat de Lleida i que finalment, en 1428, es va canviar el sistema per tal que hi haguera també una nació valenciana i no només això, sinó que el canvi de rector fora un any aragonès, un altre any valencià i el terç català, segons deien les fonts de l'època. Per tant, precisament en època d'Alfons el Magnànim, de Joan Martorell i de Diego d'Ávalos, es va produir aquell canvi que també es va estendre al conjunt d'universitats que hi havia arreu d'Europa. Per exemple, sabem també que els valencians que estudiaven durant el segle XV a les universitats de Pisa, de Florència o de Bologna s'agrupaven en una nació valenciana o que ja en època moderna hi solia haver una nació hispànica, de la monarquia hispànica, dins de la qual hi havia una nació portuguesa, altra castellana, altra navarresa, altra aragonesa, altra catalana i, evidentment, també una altra valenciana. Per tant, com veieu, això d'ajuntar-se i d'ajudar-se entre valencians a l'estranger ve de lluny, de molt lluny, de fa molts segles, com també ho constaten altres casos al llarg de la història. Per exemple, un altre cas, el cas dels Borja. Els Borja i el papa Alexandre VI, que encara que li digueren cardenal d'Aragó, els fons diuen que era cardenal d'Aragó, de la corona d'Aragó, o que també siga molt famosa aquella frase d'un italià que criticava que el papat havia caigut en mans dei catalani, doncs els Borja, malgrat això, el que van fer va ser sobretot impulsar les relacions amb altres valencians. La cort dels Borja a Roma estava plena de catalans, d'aragonesos, de mallorquins, però sobretot, de nou, de valencians. De fet, l'arribada dels Borja al papat està molt relacionada amb la conquesta de Nàpols, que, com he explicat, va ser una empresa en què els valencians havien destacat especialment i, igualment, els Borja, que signaven com a papa Valentinus, és a dir, papa valencià, van cimentar el seu poder en la seva posició al Regne de València, no ni a Catalunya ni a Aragó. Van ser arquebisbes de València, van comprar el ducat de Gandia i durant molt de temps van ser els nobles més importants del Regne de València. De fet, un altre dels membres de la família Borja, el besnet d'Alexandre VI, que veiem així en la imatge, el besnet era Galceran de Borja, també mostra clarament aquesta agrupació històrica dels valencians en territori exterior. En concret, Galceran de Borja va ser el mestre de l'orde de Santa Maria de Montesa a mitjan segle XVI i quan en 1568, anem avançant en el temps, va ser destinat per Felip II a exercir com a governador a Orà, és a dir, Alger, que llavors Orà era una plaça hispànica
en la costa nord-africana, Galceran de Borja el que va fer va ser traslladar-se en bona part de la plana major de la noblesa valenciana, com els Vic, els Llençol de Romaní, els Cíjar, els Montpalau, que la mateixa família amb qui havia lluitat, amb qui s'havia barallat Martorell, els Bou, els Tallada, etc. I, de fet, segons diuen les fonts de l'època, sabem que d'una banda, una cosa interessant, la pilota valenciana, era el seu divertiment favorit. Ara, quan s'avorrien, jugaven a pilota valenciana. I, d'una altra banda, també diuen les fonts de l'època que els turcs, que era el gran perill en aquell moment en el Mediterrani, deien que no volien atacar Orà perquè si ho feien, els habitants del regne de València, viendo a su maestre sitiado, acudirían encorajinados a socorrerle, aunque fuese a nado. És a dir, que creuarien nadant des de la costa valenciana fins a la costa nord-africana. Per tant, així també tenim una altra bona mostra d'aquests mecanismes de solidaritat col·lectiva entre valencians, particularment, a més, en contextos forans. Com també, i continuem avançant en el temps, va passar en el cas de l'exili austriacista. És a dir, tota aquella gent de la corona d'Aragó, sobretot, però també de la corona de Castella, que es va haver d'exiliar arreu d'Europa com a conseqüència de la guerra de successió a principis del segle XX. Aquesta gent, sobretot, es va exiliar a Viena, era on tenia l'acord després l'arxiduc Carles, també a Milà, a Nàpols, a Londres, també hi ha una colònia valenciana d'exiliats austriacistes, per exemple, van anar a parar Manuel Mercader, que havia sigut el rector de la Universitat de València fins a 1707, per tant, un exiliat important que va anar a parar a Londres. I en aquests llocs els valencians també van fer pinya, es van ajuntar i es van ajudar els uns als altres. En tot, precisament les conseqüències derivades de la guerra de successió, amb l'abolició dels furs de València, de les Corts Valencianes, de la Generalitat Valenciana i del mateix Regne de València, que va desaparèixer, van fer que aquesta solidaritat grupal anara afeblint-se al llarg dels segles XVIII i XIX. En qualsevol cas, va anar afeblint-se, sobretot a nivell institucional i de representació política, tant cap a dins com cap a fora, però ni de bon tros va desaparèixer. De fet, també en època contemporània tenim casos coneguts, a més, d'agrupacions valencianes a l'exterior. Per exemple, el cas dels valencians a l'Alger, sobretot gent arribada de les comarques de les Marines i també de l'Alacantí durant el segle XIX i el segle XX. O el cas dels valencians a Nova York, també és prou conegut, durant la dècada de 1910, procedents fonamentalment de les comarques centrals valencianes. I també sabem que s'ajudaven entre ells, s'interrelacionaven, parlaven valencià i mantenien els seus costums durant una o dues generacions. Ara bé, dit això, particularment pense que sí que hi ha un cert canvi entre aquestes agrupacions més recents i les altres més allunyades en el temps d'època medieval i moderna que hem vist fins ací. I ara intentaré explicar. Diria que en el cas contemporani, per dir-ho d'alguna manera, hi ha una menor potència o un menor sentit polític d'aquestes agrupacions en consonància amb el procés d'afebliment institucional i identitari que havia començat a produir-se en la mateixa societat valenciana a partir del decret de nova planta de 1707. Per tant, el que passava dins també es veia reflectit fora. Evidentment, hi ha hagut excepcions, com, per exemple, el cas de les joventuts valencianistes que van aparèixer a Barcelona en les dècades de 1910 i 1930, que precisament el que volien era expandir i impulsar el mateix nacionalisme que veien en la societat catalana que els envoltava, però aplicant-lo al cas dels valencians.
I, per tant, aquestes joventuts valencianistes de Barcelona de 1910 i 1930 sí que feien activitats polítiques, es relacionaven amb altres institucions en nom de tots els valencians i pretenien influir en la marxa i l'evolució de la pròpia societat valenciana, encara que fora des de l'exterior. Però, en general, a banda d'aquestes excepcions, com dic, les associacions contemporànies, almenys fins a recentment, han sigut més de caràcter lúdico-festiu o gastronòmico-festiu, per dir-ho també d'alguna manera. És a dir, els casals valencians que comencen a aparèixer a Madrid o a Barcelona o a Buenos Aires o a Mèxic en les dècades de 1920 i 1930, principis del segle XX, i que també seran nombrosos en certs llocs d'Europa i de Llatinoamèrica amb l'exili després de la Guerra Civil, anys 40, anys 50, eren sobretot llocs de reunió per a menjar paella, per a menjar arròs, sobretot, i llocs de celebració, per a recordar les falles, els moros i cristians, les fogueres o certes festivitats religioses locals que també celebraven de manera conjunta. I, per exemple, així ara veurem algunes imatges de la Casa Regional Valenciana de Mèxic en els anys 40, 50 i 60, i cal dir que el contrast entre aquestes colònies contemporànies de valencians i les dels catalans, que normalment tenien relacions, era molt evident. És a dir, en el cas de les colònies catalanes, com que el nacionalisme català era hegemònic dins d'elles, sí que hi havia un sentit i una representativitat política i identitària molt més forts. I en el mateix cas de Mèxic, de les imatges aquestes que veiem durant la postguerra civil, això era molt cridaner perquè el casal català i l'Orfeó Català de Mèxic sempre estaven fent activitats de caire polític o d'enfortiment de la cultura i de la col·lectivitat catalana davant les reticències i la certa timidesa de la colònia valenciana que normalment no volia entrar en aquests temes, tampoc per al propi cas valencià. De fet, el contrast era tan fort que va arribar un punt en què a partir dels anys 60 i 70 els casals valencians es van afeblir encara més a tot arreu, també en consonància, novament, amb els canvis que s'estaven produint en la societat valenciana en aquell mateix moment. Com tots sabem, no només la identitat valenciana es va afeblir durant el franquisme, sinó que, a més, es va desenvolupar un nou nacionalisme valencià, a partir dels anys 60-70, la principal aspiració del qual era, sobretot, la construcció dels països catalans i, d'alguna manera, la integració dels valencians dins de la col·lectivitat catalana. Per tant, el que va passar també a partir dels anys 60 i 70, coincidint amb aquests canvis, és que molts valencians de segona generació a l'estranger o jóvens que se n'havien anat fora en aquella època, directament, en aquests moments, van preferir adherir-se i integrar-se en els casals catalans, que eren molt més potents i amb una consciència política molt més forta, també molt en boga en aquells moments dels anys 60 i 70. Això ho conta molt bé, per exemple, Àngel Castanyer, en el seu llibre de memòries que veieu ara, El valor dels vençuts, en què explica que sent ell fill d'un dels principals valencianistes de la Segona República, Angelí Castanyer, fundador de la Casa Regional Valenciana de París, va acabar integrant-se, per contra, en el Casal Català de París en els anys 60 i va participar en totes les activitats del catalanisme de l'època. I aquesta foto, que apareix el mateix Àngel Castanyer, doncs és precisament una foto presa en el mateix casal català de la capital francesa. I diguem que això va ser així durant cert temps, amb un perfil molt baix de les col·lectivitats valencianes a l'estranger, o en la participació de molts valencians en els centres catalans, perquè ho preferien fer així, fins que
darrerament jo diria que també hi ha hagut un cert canvi. Hi ha hagut un cert revifament de les agrupacions valencianes, de nou en consonància amb els canvis que s'han produït dins, que s'han produït en la mateixa societat valenciana. En aquest sentit, en els anys 80, com sabem, amb les autonomies vam recuperar certes institucions d'autogovern i això, juntament amb el progressiu desenvolupament del moviment valencianista, ha fet que a poc s'hagi tornat a enfortir eixa consciència identitària valenciana que, com hem vist, té arrels profundes en la nostra història. En conseqüència, a començaments del segle XXI, ja anem acabant, sobretot, en primer lloc, amb la gran colònia valenciana que es va formar a Barcelona, hi hagué un cert redescobriment dels valencians com a col·lectiu a l'exterior. Un cert redescobriment del fet que, evidentment, els valencians compartim llengua amb els catalans, però no som catalans i que no només tenim uns trets culturals propis que van molt més enllà de la gastronomia, van molt més enllà de l'arròs, sinó que, a més, tenim uns interessos polítics i materials propis, tant fora com dins, que volem gestionar nosaltres mateixos, com també hem fet en moltes ocasions al llarg de la nostra història. I d'aquesta manera han acabat sorgint o han revifat centres valencians de l'exterior, com el mateix Espai País Valencià de Barcelona, el Casal Valencià de Xile o Valencians UK. I en aquest sentit, per a mi, la veritat és que és tot un honor participar precisament en aquesta xerrada amb tots vosaltres com a valencians que precisament viviu al Regne Unit i vos heu agrupat per a fer sentir la vostra veu com a valencians. I amb això ja acabem. Moltíssimes gràcies. Avant, Rafael. Hola, Vicent, i hola a tots. Moltes gràcies per la ponència, conferència, introducció, exposició, com vulguis dir. És molt difícil parlar de la història dels valencians, no? I has centrat molt en la qüestió identitària, la qüestió del gentilici i la qüestió de la creació de la identitat, no? I a mi em sembla molt bé, no? Jo ho relaciono amb la creació dels Estats Units d'Amèrica, on arriben els immigrants i tothom ve de tot arreu i d'una generació ja diuen que soc d'Estats Units, no? Jo soc americà, fins i tot, no? Diuen. Aleshores és una cosa normal, no? I després, aleshores, una cosa que és molt interessant per a mi és veure que la pujança de l'antic Regne de València en el segle XV, no? Tot el que estàs dient, i el segle d'or, que el segle d'or realment és una demostració del poder econòmic, de la pujança econòmica del Regne de València, suposa. I després, quan ve, diguem-ne, la unió dels regnes, passar les Corts a Madrid, etc. I aleshores tota aquesta, com te diria jo, consciència valenciana es dilueix, no? És una cosa molt estranya. Aleshores no arriba a ser una consciència valenciana, una identitat valenciana. Per una banda, clar, podem dir que ha hagut molta pressió, molta persecució, molta tirania del centre, etc. Però amb una consciència identitària forta, doncs la gent no deixa de parlar valencià. Si, per exemple, les Corts hagueren anat a Lisboa, això què significa? Que la gent haguera après el portuguès? O sigui, les Corts hagueren anat a Amsterdam, la gent haguera après el neerlandès? Per favor. És perquè no hi havia una consciència, diguem-ne, forta. Tu mateix, en el text que ens vas enviar, Vicent, posava que l'aristocràcia i la noblesa en seguida es va canviar, però la gent no. Aleshores, hi ha una mena ahí de bicèfal, d'una doble identitat, que explica'ns això una mica, d'on ve. Doncs això, per començar. Sí. A veure, el que tu dius,
fins que tenim institucions polítiques, doncs hi ha una consciència col·lectiva valenciana més o menys forta, però, clar, el segle XVIII, el trencament del decret de nova planta és brutal. És a dir, des de 1707 fins a 1978, és a dir, 270 anys, o 1983, més de 270 anys, els valencians no hem tingut institucions polítiques que ens uniren. És a dir, va desaparèixer tot. I justament això era el que basava l'anterior identitat, perquè era una identitat molt vinculada a les lleis valencianes, a les Corts Valencianes, a la Generalitat Valenciana, a tot allò que les institucions valencianes feien pels mateixos valencians. En el moment en què una persona de Vinaròs, una altra d'Oriola, una altra de Sogorb, una altra d'Alzira i una altra de Castelló ja no tenen unió política, això es va afeblint. Es va afeblint, però és un procés progressiu. Què passa també en el segle XVIII? No només que es perden les institucions, sinó que, en el cas valencià, va ser el més flagrant de repressió de la guerra de successió. En aquest sentit, per exemple, el decret de nova planta dels catalans o dels mallorquins va deixar molta part de les lleis catalanes i les mallorquines. Per què? Perquè el decret de nova planta català i mallorquí va ser posterior, va ser ja quan la guerra havia acabat. El decret de nova planta valencià, que va ser en 1707, era en plena guerra. I Felip V va fer el més bèstia del tot. Anul·lem tot el que teniu. Llavors, clar, això és molt fort. Després també la militarització i la castellanització total de la política que hi ha en el segle XVIII és més fort, així també, que en el cas català. No només això, sinó que també hi ha un fet geogràfic. És a dir, hi ha qüestions, perquè no és només una qüestió identitària, sinó també una qüestió lingüística. En realitat, la qüestió lingüística, diguem que és més tardana. La llengua comencen a haver parts de la societat valenciana que comencen a no transmetre el valencià als seus fills a partir del segle XIX. Primer en València, després en Alacant, després en Alcoi, després en Elx, després en Castelló. Això va passant entre el segle XIX i el segle XX. Ahir que intervé, a banda d'aquesta castellanització política, també intervé un fet geogràfic. Si pensem en Catalunya, Catalunya per dalt tenen la Catalunya Nord. A l'oest tenen la Franja d'Aragó que parlen català. I al sud tenen els valencians que també parlen la mateixa llengua. Tenen com un cordó sanitari de gent que parla la mateixa llengua que ells. En canvi, nosaltres, els valencians, a 20 quilòmetres de València, des del segle XIII, es parla castellà. En l'Origuilla, que està a 20 quilòmetres de València, ja es parla castellà des del segle XIII. Llavors, això ho deia ja els cronistes del segle XVI, Viciana i Escolano, deien que el castellà se'n centra per les portes del regne. És a dir, que aquest factor castellanitzador ja té altres factors, no només polítics, sinó també geogràfics. El que passa també és que, clar, quan tens una identitat més feble, i en el nostre cas l'hem tinguda molt més feble que els catalans, no només històricament, sinó després també pel que va passar en el segle XVIII, doncs això fa també que el moment de canviar de llengua això es produïsca d'una manera molt més ràpida que, per exemple, en el cas català. Però aquest procés d'afebliment de la identitat i la cultura valencianes que comença en el segle XVIII, diguem que en el segle XX, d'alguna manera, s'ha començat a frenar. Almenys en els últims 50 anys. Va anar com a tongades. A començaments del segle XX hi hagué un moment de naixement del valencianisme que va intentar posar en vigor aquesta identitat valenciana històrica i aquesta cultura valenciana. Això Franco ho va arrasar i durant els 40 anys de Franco hi hagué un afebliment encara més fort de la identitat valenciana i un procés de castellanització lingüística encara més gran i des de la transició, mal que bé, diguem que això s'ha frenat, s'ha tornat a dignificar la llengua, almenys en molts sectors socials, i comença, salvant les moltíssimes distàncies, hem començat un procés semblant al que va començar en l'edat mitjana, quan van començar les primeres lleis valencianes, les primeres Corts Valencianes, la primera Hisenda Pública Valenciana, i estem en aquest procés un poc que, això també s'ha vist últimament, que en els últims 15 anys, per primera vegada hi ha hagut un valencianisme polític fort que comença a representar els interessos valencians pensant en aquesta col·lectivitat valenciana.
Per tant, un poc el que he explicat. Els canvis de la mateixa societat valenciana sempre es veuen reflectits en la mateixa actuació col·lectiva dels valencians, siga dins o siga fora. I en aquest sentit hi ha explicacions històriques per al nostre afebliment identitari i hi ha també explicacions històriques per ara un cert enfortiment que jo sí que detecte. És a dir, crec que col·lectivament els valencians han recuperat part de la identitat que havien perdut. Fa un segle, per exemple, hi havia una pèrdua d'identitat valenciana molt més gran que en l'actualitat. I això són processos històrics, processos sociològics, i en això estem un poc, i jo estic intentant explicar un poc com ha anat això. Vale, moltes gràcies. Concha, t'he intentat posar l'unmute. A veure si pots parlar. Vale. Me sentiu? Me sentiu bé? Sí? Vale. Jo vaig a canviar de tema. Vicent, vaig llegir un article teu que me va interessar molt, que està en castellà, Los olvidos de la historia tienen nombre de mujer. I era una recuperació que havies fet de les dones valencianes a la guerra de successió. La pregunta és, això se pot estendre a totes les guerres o només a la guerra de successió? Què vols dir, l'oblit? El protagonisme de les dones. Les dues coses. Es poden estendre a qualsevol guerra. La qüestió està en que, com explicava en aquest mateix article, pràcticament, excepte des de que fa, jo què sé, 7 o 8 anys que hem començat amb la recuperació de la figura de la dona en la història valenciana, almenys, que la història espanyola potser havia començat un poc abans i la història europea també, però si en el nostre cas pràcticament no sabien res, doncs si preguntaves per alguna dona important al llarg de la història, és que no. La dona de Jaume I, perquè era dona de Jaume I, i germana de Foix perquè havia sigut molt roïna. És a dir, teníem com els dos vessants. Llavors el que passa és que hem desconegut el paper de la dona pràcticament en tots els esdeveniments històrics. I, per exemple, en les germanies. Doncs també hi ha un article molt interessant, crec que era de Míriam de Besa, una historiadora molt jove, que explicava el paper de les dones en les germanies valencianes, al segle XVI. Doncs també havien tingut un paper en aquestes germanies. No com a líders polítiques, sinó donant suport a molta part del moviment germanat. El mateix en la Guerra de Successió. Doncs no eren els líders polítiques, però sí que a nivell familiar, per exemple, hi havia hagut nobles, dones, que havien pres decisions molt importants, que havien afectat la guerra, hi havia hagut un paper importantíssim de les dones en papers mèdics, com a atenció a les cures dels malalts de la guerra, i també havien tingut un paper, en aquest cas sí que polític, però amagat com a espies, per exemple, com a contactes amb els altres austriacistes, etc. I tant en el bàndol austriacista com en el bàndol borbònic. I en aquest sentit, això és un camp obert en el qual queda encara moltíssim per investigar, guerra de successió, la guerra del francès, en la guerra civil i en general en tota l'època, en tota la història valenciana. De fet, hi ha una branca de la història del gènere, que està intentant desenvolupar aquests estudis, perquè és cert que els historiadors normalment eren homes i fem història només centrada en la figura de l'home. I en aquest sentit, moltes vegades ens duem sorpreses els mateixos historiadors de dir, ostres, sí, ho teníem davant però no ho vèiem, bàsicament perquè no ho buscàvem, perquè no ho vèiem. Llavors això, jo sé que sí que és un camp de la història que crec que avançarà molt durant els propers anys, perquè ara hi ha una especial sensibilització amb el tema i espero que puguem fer una història cada vegada més completa, perquè sense les dones no hi ha història completa. Vale, jo tenia una pregunta que crec que me toca a mi, si no estic xafant a ningú. La meva pregunta també torna a canviar de moment històric i torna a lo que t'he explicat, o el que he explicat abans de la Guerra Civil. Dins de la Guerra Civil coneguem els casos de gent que va vindre en les brigades internacionals a lluitar així, a defensar el que ells creien que era una democràcia i una justícia social, no? I sempre n'hi ha una història petita que parla de com Franco va arribar des de les Canàries en una avioneta anglesa al nord d'Àfrica, perquè estava allí confinat, entre cometes, perquè el govern de la República no se fiava d'ell ni d'una gran part de l'exèrcit republicà, entre cometes. La pregunta és, fins a quin punt n'hi ha més dades que expliquen, perquè està clar que els anglesos no els feia il·lusió a la República, però n'hi ha alguna cosa que explique com els anglesos van maniobrar
a lo millor no maniobrar, a lo millor simplement va ser deixar-ho estar i ja està. Com va maniobrar per a que Franco poguera actuar i enmig d'Europa, amb les altres democràcies, ningú moguera un dit per a defendre la república, més enllà de 4 fusils que tiraven mal? A veure, jo no sóc expert en guerra civil, que és tot un camp bestial de la historiografia, i jo soc medievalista, especialista en història de les identitats, i el que sé d'aquest cas en concret és que sí que el que diu la major part de la historiografia és la rentada de mans olímpica que van fer les grans democràcies europees, Anglaterra i França, que no els va interessar en absolut el tema espanyol i en el pecat van tindre la penitència un poc perquè després és el que va vindre. En aquest sentit, que ho sàpiga, hi ha documentada ajuda directa, però sí que com van deixar fer i no van voler intervindre. En canvi, van ser aquest moviment cívic i popular de les brigades internacionals el que va intentar ajudar en la guerra civil, afortunadament sense èxit. I en aquest sentit també, per exemple, l'altre dia ho parlava amb un altre historiador que estàvem pensant en coses que ens pogueren ajudar a repensar tot aquest món de la infraestructura sanitària, del confinament, etc. I posaven com a exemple precisament els hospitals de les brigades internacionals que hi hagué a Benicàssim, que hi hagué a Alcoi, hi hagué l'Hospital Sueco-Noruego, que no era la brigada internacional, però sí que era ajuda directa de les democràcies escandinaves, i en aquest sentit sí que jo crec que és un exemple bonic del que no van fer les democràcies consolidades, com van ser Gran Bretanya i el Regne Unit i França. Però ja dic, tampoc soc expert i no puc dir-te si hi ha documentació per estudiar o no. En aquest sentit, sempre els historiadors podrem saber més i veurem què se'n diu del tema. Vale, perfecte. Ho he intentat, però sabia que no era... Sé que és el teu camp d'estudi i t'ho agraïs de totes maneres. Una pregunta que sí que crec que és el teu camp d'estudi i que va molt en el tema este del petit, diguem-ne, no vaig a dir que és una gran polèmica, però sí que ha causat una miqueta polèmica, no? Que la pregunta de Marc diu, podries explicar una mica referent a la polèmica sobre l'Institut Nova Història? Ens pots explicar el teu punt de vista sobre això? I un extra. Què en penses de l'ús que certa premsa ha fet d'això en l'arena política? Sí, o sigui, això he dedicat l'últim llibre que he ordinat, és precisament Pseudohistòria contra Catalunya, de l'espanyolisme a la nova història, en el que mostrem dos casos de pseudohistòria molt diferents, però que en certa manera es retroalimenten. Per una banda, la pseudohistòria espanyolista, que en aquest cas és la que veu del nacionalisme historiogràfic espanyol més ranci i que nega la pluralitat de l'estat espanyol i nega la personalitat històrica de catalans, de valencians, de mallorquins, etc. I que això després, en els mitjans de comunicació espanyols, tenim un bombardeig d'això. Els César Vidals, les columnes de La Razón, d'ABC, intentant explicar que Espanya sempre ha sigut una grande i libre des de sempre i que això és el millor sistema, el centralisme és el millor sistema per a tots els espanyols, perquè és així des de fa 500 o 3.000 anys, fins i tot, com deia Esperanza Aguirre. Per una banda, tractem això, que és un tema greu, perquè diguem que ens envaeix el sistema mediàtic i comunicatiu, perquè això és el nacionalisme espanyol hegemònic, i d'una altra banda parlem de la pseudohistòria pretesament catalanista, però que en aquest cas no es fa des dels mitjans de comunicació catalans, sinó que s'ha fet, en aquest cas, des d'un centre molt concret, que ha sigut l'Institut de Nova Història, dirigit per Jordi Bilbeny, i que el que sí que ha fet és vendre, diguem, la moto molt bé. És a dir, ha anat als mitjans de comunicació catalans i ha dit, mira, que Cervantes era català, que Colom era català, que Leonardo igual era català. I durant molt de temps, coincidint precisament a tot el procés independentista català, doncs hi ha hagut certs sectors dels mitjans catalans que els interessava això, que intentaven contraposar aquesta història que també deia que els castellans furtaven la història dels catalans, doncs han fet aquest ús de dir, mireu, qualsevol cosa val per a alliberar-nos del jou castellà, diu d'alguna manera. Durant molt de temps el que va passar també,
culpa nostra dels historiadors és que ningú va dir res per part de les universitats ni dels historiadors i els mitjans. Els periodistes tampoc tenen per què tindre els mecanismes per a discernir una cosa o una altra. A mi, si m'expliquen que la Terra és plana amb els arguments dels terraplanistes, hi ha algun argument que dic, ostres, pues, igual té raó. Evidentment, el que s'ha de fer és preguntar a un astrònom i que un astrònom expliqui exactament com funciona el tema. Doncs així el pecat ha sigut no preguntar-nos als historiadors ni els historiadors dir res. Perquè pensaven que això cauria pel seu propi pes, perquè als nostres ulls eren barbaritats tan grans i, a més, manipulacions tan importants que pensaven que cauria pel seu propi pes. No ha passat això i, finalment, un grup d'historiadors ens hem ajuntat per a mostrar això, que no només tenim la pseudohistòria espanyolista enfortint el nacionalisme historiogràfic espanyol, sinó que s'ha donat veu a una gent que en realitat és que ni tan sols són historiadors. En l'Institut Nova Història no hi ha ni un historiador. Tots els membres tenen altres professions directament no relacionades amb la història. L'únic Bilbeny sí que és filòleg, però els altres, la majoria, són d'altres professions totalment diferents. I, per tant, això, el que intentem fer en el llibre és fer que aquests usos polítics no es facin, ni per part del nacionalisme espanyol ni per part del nacionalisme català, i apostar també per una autocrítica dels historiadors per dir, també pot ser, haurien d'haver dit alguna cosa i haurien de millorar la divulgació, perquè el que passa és que en les universitats es fa ciència historiogràfica de molt alt nivell, però després ningú la divulga, després ningú, o molt poca gent, intenta arribar als mitjans de comunicació. I, per tant, bé, encara que el motiu del llibre no era molt agradable, però sí que hem intentat posar sobre l'arena historiogràfica, sobre l'arena política i pública, doncs, aquestes idees, i en aquest sentit, qui vulgui llegir el llibre, doncs ja sap, Pseudohistòria contra Catalunya el podrà trobar en llibreries, per e-book, etc. Vale, moltes gràcies. Ara és el torn de Saïa. Hola a tots. Hola, Vicent. Gràcies per estar aquí avui. Jo no sé si la resta l'ha passat. Potser a Neus, perquè és la més contemporània a mi. Però jo em vaig donar compte de la meva valencianitat precisament a l'anar-me fora de l'estat espanyol. Al no trobar un espai on estar jo com a valenciana i aleshores buscar el més proper, que eren els grups de catalans que estaven constituïts, que hi ha afinitat política i te'n vas. I vas ahir i resulta que quan arribes ets la valenciana o el valencià. I dona igual el temps que estigues, això segur que el Rafael i el Jordi ho saben, igual el temps que estigues, que tu ets el valencià per sempre. I jo crec que això també va motivar una miqueta la creació de Valencians UK. Quan moltes persones van trobar un espai van dir, bueno, això cal fer una altra cosa. Aleshores, compartim cultura, hem compartit història. Quina és la raó per tantes diferències? Jo, una cosa amb la que lo veig, a lo millor no té raó ni base científica, és amb el veganisme. Jo soc vegana. I mentre que a València i al País Valencià s'accepta més o més amb naturalitat, amb els catalans, i jo treballo per una entitat catalana i pujo un muntó a Barcelona, és un drama. I una vegada vaig preguntar per Twitter i aleshores em van explicar que nosaltres tenim una identitat molt lligada a la Mediterrània i a l'horta i que a lo millor això tenia alguna cosa a veure, però sobretot als pobles o a la població que varen perdre, musulmana, morisca i jueva del País Valencià. Aleshores, com va afectar aquesta expulsió a la nostra identitat i si això té ramificacions ara a que nosaltres siguem els valencians sempre dels grups catalans a l'exterior? Jo el que has dit és precisament el que intentava explicar en la xerrada d'això, exactament el que dius. Primer, que quan estàs fora te n'adones de la valencianitat amb més motius, amb més raons. Per una altra banda, la relació amb els grups catalans, que com sempre són més potents, doncs també és més fàcil anar amb ells, però això mateix que dius, sempre serem els valencians, i clar, no encaixes però no acabes d'encaixar.
I el problema està en que fas un grup nou de valencians, clar, és molt menys potent perquè som menys, sempre hem tingut menys diners, sempre hem tingut una identitat més laxa, etc. Per tant, sí que és exactament el que us he explicat millor que el que volia explicar jo. El que dius del veganisme, a mi se m'ocorre potser una altra raó, a banda del que dius, que evidentment les dietes no són iguals les catalanes que les valencianes, però tampoc crec que ni que la dieta valenciana estiga històricament exenta de carn, que sí que està, jo crec que més exenta de carn que la catalana, perquè nosaltres hem tingut una ramaderia més, diguem, ovina, caprina, no hem tingut ni vaques, bous també fa molt de temps que no tenim, per tant, sí que hi ha hagut una diferència. També l'arròs, que ha sigut fonamental i és un préstec en un principi àrab, perquè els andalusins sí que van introduir l'arròs a la península ibèrica i després els valencians, amb especial interès, l'hem desenvolupat al llarg de l'edat mitjana i l'edat moderna. Sinó que també igual se m'ocorre una altra raó, pot ser circumstancial al que dius, i és que no ho havia sentit mai de la vida, per cert, i és que pot ser amb els grups de valencians interessats en identitat valenciana, amb els quals es relaciones fora o dins de València, són sempre grups de tendència progressista o esquerrana, entre els quals pot ser també el veganisme estiga més estès que no en grups més conservadors o més centre-dreta. I en canvi, quan es relaciones als catalans, doncs, com el nacionalisme és més transversal, es relaciones amb gent interessada en enfortir la seva cultura i la seva identitat, que són tant d'esquerres com de dretes. I, per tant, potser coincideixes amb més gent per la qual això és conservadora, és més de dreta, i el veganisme l'aparta de la seva cultura sociològica i ideològica. Això, per una banda. Per una altra banda, contestant concretament al que has preguntat de l'expulsió dels moriscos, doncs això ho explica en un capítol del Signe Segura, Breu Història dels Valencians, dedica un capítol a aquests llegats dels moriscos i entre ells està el llegat gastronòmic. No només l'arròs, que va ser molt important, sinó també el sucre. Els valencians són molt llepols, encara que moltes vegades no donen compte, però ens agraden molt les coses amb ametla, amb sucre, amb mel, i això és un llegat també dels musulmans, que van ser els que van introduir en la península ibèrica el sucre, i que en aquest cas també el que fem amb això normalment és vegetarià. Pot dur ous, però moltes d'esta reposteria no és especialment carnívora. Però ja dic, crec que això altre possiblement estigui relacionat més amb qüestions ideològiques modernes i contemporànies, a banda de que, en efecte, és possible que tampoc he llegit estudis sobre la qüestió, però que sí que hi hagi una diferència entre la dieta històrica catalana i la dieta històrica valenciana, sense llevar que la catalana també era mediterrània, això segur. Vale. A veure, tenim alguna pregunta més? Bueno, mentre s'entra una pregunta, tenim alguna més, Neus, per ahí? No? De moment no? Sí que en tenim una. En tenim una escrita del Víctor, del Víctor Montagut. Vale. Pues Víctor... Sí, avant. La llegís? Vale. A veure, la pregunta és si se sap quina era la filiació nacional dels valenciano-musulmans a l'edat mitjana i si va haver una evolució en el temps similar a la dels descendents de catalans i aragonesos. No, en aquest cas, els musulmans sabem que es consideraven, segons diuen les fonts de l'època, de nació musulmana o de nació morisca. Això ja ho diuen al segle XVI, quan els obliguen a convertir-se al cristianisme, però en realitat continuen parlant àrab, continuen practicant l'islam d'amagat, etc. Es diuen que són de nació morisca, és a dir, que no són de nació valenciana en absolut. Per què? Això té una explicació molt clara. Perquè, igual que he explicat que la nació valenciana, que la filiació identitària dels valencians estava molt vinculada als furs de València, a les Corts Valencianes, a la Generalitat Valenciana, és a dir, als privilegis i als avantatges jurídics i materials que donaven aquestes institucions,
als musulmans i als moriscos, aquestes institucions es mantenien en l'apartheid. És a dir, segons els furs de València, els musulmans havien d'estar en serfs de la terra, no podien moure's, estaven obligats a pagar més impostos, s'havien de somoure als jutges cristians. Per tant, tant les furs com les corts, als quals els musulmans no anaven, els musulmans estaven apartats de totes aquestes institucions i el que feien era, al contrari, era subjugar-los més. Per tant, els musulmans no estaven en absolut interessats en aquesta identitat valenciana que van anar desenvolupant els cristians durant la Baixa Edat Mitjana i l'Edat Moderna. I que sí que, diguem, que sí que tenien una adscripció territorial dins de la comunitat islàmica. És a dir, el que detectem és que els musulmans de Granada, els musulmans d'Aragó i els musulmans de Catalunya, que també n'hi havia, no tants com en el cas valencià, però sí que n'hi havia, se sentien part d'una mateixa identitat, aquesta nació musulmana que he dit, o després nació muisca. Però entre ells sí que uns es diuen que eren musulmans de Catalunya, uns altres musulmans d'Aragó, sobretot alguns d'Aragó, musulmans de València o musulmans de Granada. És a dir, entre ells, com que la seva situació era igual en cada territori, sí que es deien, sí, nosaltres som musulmans, no volem saber res dels cristians, però sabem que els musulmans de València tenim una sèrie de característiques que no tenen els d'Aragó o que no tenen els de Granada. Per tant, sense compartir la identitat amb els cristians, sí que tenien aquesta adscripció geogràfica o territorial, però ja dic que no compartien amb els cristians. El que sí que és interessant també és que just en el moment de l'expulsió, en 1609, els expulsen en realitat per interessos a banda de polítics del rei d'aquella època, del rei de la monarquia hispànica, perquè les campanyes d'evangelització al cristianisme no havien funcionat com tocava, però sí que hi havia hagut canvis. És a dir, entre certs sectors urbans dels moriscos, certes èlits polítiques dels moriscos, hi havia un inici de procés d'integració en la societat cristiana. Per tant, si no els hagueren expulsat en 1609 i s'hagueren mantingut durant el segle XVII i el segle XVIII, és possible que finalment sí que, amb certes particularitats, s'hagueren integrat en la identitat valenciana. Però, clar, això mai ho podré saber perquè van ser expulsats en 1609. Molt bé, doncs tenim una altra pregunta del Rafael. Sí, ja. És sobre... un poc relacionat amb els musulmans i amb els jueus, no? Jo el que tinc entès és que els musulmans eren com uns ciutadans de segona classe o tercera classe, no? Els van fer fora de les ciutats grans, van ser vassalls dels terratinents o dels homes feudals, i es van expulsar. Els jueus crec que vivien en barris, no? En les ciutats. I aleshores sembla que més drets, no? I un poc està relacionat amb els jueus sefardís, no? Hi ha una proposta de l'estat espanyol de donar-los un passaport si demostren que han tingut avantpassats a l'estat espanyol. I jo he conegut uns quants així en Londres, no? I ells estaven tan contents, no? Perquè, clar, poden tindre doble nacionalitat, portuguesa, espanyola, etc., no? Britànica o d'un altre lloc, no? Francesa, etc. Amb els musulmans no han dit res, no? L'estat espanyol. I els musulmans suposa que eren una part molt important, no? I aleshores està relacionat amb això. Hi ha un historiador, crec que és en part historiador, és el Ian Gibson, que està especialitzat en la vida de Federico Lorca, no? Doncs ell proposa una espècie de península multicultural i acceptar a jueus i acceptar als musulmans perquè pensa que la idiosincràsia de la península és molt més tolerant que altres països d'Europa. Aleshores, en part, té raó, ell és irlandès, no? Irlandès protestant, i aleshores pot comparar molt bé una cosa amb una altra. Aleshores, jo suposo que el fet d'haver viscut... Hi ha historiadors que diuen que hi ha molts musulmans que sí que es van
integrar al cristianisme, no? Entens? No volien ser expulsats i tenien por de, si no eren de l'aristocràcia dels musulmans, volien quedar-se allà on vivien perquè no tenien un altre lloc on anar, no? I ells se feien cristians, no? A la força o perquè volien. I això ho diuen, alguns historiadors ho he sentit jo en documentals de l'Instituto Cervantes, així, en Londres, no? Aleshores, no m'ho invente, I aleshores el que vull dir jo és que el fet d'estar vivint amb musulmans i amb cristians i ser una societat inclusiva durant molt de temps, tot i la Inquisició, etc., suposa que ens ha fet també a valencians i a molta gent de la península ibèrica més tolerants, no? Bueno, hi ha diversos temes ahí. Primer, el que dius del passaport dels jueus i no als moriscos. Sí, jo crec que és un cas discriminatori flagrant. És a dir, si es va fer als jueus expulsats, per què no als moriscos? Evidentment, ahí entren interessos polítics. L'estat espanyol i les comunitats jueves i l'estat d'Israel tenen molta més força que no les comunitats musulmanes que tampoc, expulsades de la península ibèrica, que tampoc han tingut aquesta força en les darreres dècades. I en aquest sentit, com dius, amb més raó, és a dir, els musulmans, els jueus expulsats del Regne de València, per exemple, en aquest cas, en 1492 ja quedaven molt poquets, perquè la majoria s'havien convertit després dels pogroms de 1391, però eren molt pocs, eren 3% de la societat valenciana. Els musulmans expulsats en 1609 eren la tercera part de la societat valenciana, eren el 33% de la societat valenciana, és a dir, eren una part de la població molt important. Una altra cosa que comentaves, tema d'integració. El que tu dius és cert, hi ha historiadors que diuen que una gran part dels musulmans es van integrar, es van convertir. Jo a Castella no sé ben bé què va passar. Sí que sé que ara hi ha certs corrents pseudohistòrics a Andalusia, sobretot, que insisteixen molt en aquest tema, que és una idea molt antiga de la historiografia del segle XIX, dir que els espanyols sempre han sigut els mateixos i han anat canviant simplement de religió, però que els ibers després es fan romans, els romans després es fan visigots, els visigots després es fan musulmans, els musulmans es converteixen al cristianisme i diguem que és una idea essencialista molt important i que nega eixa intolerància que hi hagué i aquestes batalles internes i expulsions i moviments de població. I el que tenim documentat, almenys en la Corona d'Aragó i en el Regne de València, és que bona part dels musulmans que van viure en època medieval en l'actual territori valencià era gent que venia de fora. Alguns eren de la península ibèrica, però altres eren del nord d'Àfrica, de l'actual Algèria, de l'actual Marroc, de l'actual península aràbiga, d'Egipte, de Síria, etc. Per tant, era gent de fora. I després, encara que això no s'ha estudiat amb deteniment, però pel que veiem, el que intuïm els historiadors en els documents, hi hagueren dos moments, almenys en el Regne de València, importants de conversió. Un és en el segle XIII, en el moment de la conquesta de Jaume I, i un altre és en el segle XVI, després de les Germanies, que els obliguen a tots a convertir-se al cristianisme i sí que hi hagué alguns que sí que renunciaren realment a l'islam i s'integraren a la societat cristiana. Però, globalment, jo crec que no seria més d'un 5-10% de la població islàmica. Per tant, el 90% de la població islàmica va continuar amb la seva religió, amb la seva llengua, i quan expulsen els musulmans els moriscos en 1609, les dones només sabien parlar àrab i continuaven professant la seva religió islàmica. Els homes sí que normalment eren bilingües i sabien parlar àrab i més o menys el valencià o el castellà depèn de la zona on estigueren. Per tant, en el cas valencià, ja dic, Castella no sé com va anar, però se'm fa difícil creure que hi haguera una conversió massiva i en el cas de la Corona d'Aragó sí que hi hagué moviments de població. I en aquest sentit, l'última cosa que volia comentar és el mite, entre cometes, de la tolerància, que també els britànics, que normalment hi ha molts autors molt orientalistes i que els agrada molt tot aquest tema, doncs sí que hi ha una sèrie d'autors britànics que defensen això, que estan enlluernats un poc per Andalusia, també els primers britànics que arribaven a València deien, Alcira, Xàtiva, València, deien que tot era morisc, que tot era mig musulmà. I en aquest sentit s'ha de dir que, i d'això ja
per internet trobareu un article de Francisco García Fitz, que està en PDF, que parla precisament d'això, del mito de la tolerància en l'Espanya medieval, que diu això. I el que conclou, i ho explica molt clarament, és que era un mite. És a dir, els cristians, musulmans i jueus, tant en l'Àndalus com en els territoris cristians, coexistien però no convivien. És a dir, l'actitud era hostil, però sí que hi havia períodes de coexistència i en aquests períodes de coexistència no vol dir que no es parlaren, no vol dir que no hi hagueren relacions, no vol dir que no hi hagueren préstecs lingüístics, gastronòmics, culturals, etc. Però, a la mínima, diguem que hi havia violència. I la mostra està en què els jueus van ser expulsats i els musulmans van ser expulsats. I que en l'Àndalus no van quedar cristians, en el segle XIII, el segle XV no quedaven cristians. El que també és cert, dit això, és que la península Ibèrica era un lloc molt especial en època medieval si la comparem amb la resta d'Europa. Ni a Anglaterra, ni a França, ni a la major part d'Itàlia, excepte a Sicília, hi havia hagut casos pareguts de coexistència de musulmans, jueus i cristians, sobretot dels musulmans. I, per tant, quan els europeus arribaven ací i quan continua fent al llarg de la història, doncs això els sobtava molt, els sorprenia que hi haguera aquesta coexistència. Però, com dic, era una coexistència real, però basada en una hostilitat constant i que al final va acabar en neteges al llarg de la baixa edat mitjana i de l'edat moderna. Per tant, moltes de les coses tenies part de raó i moltes crec que han de... Vale, moltes gràcies. Neus, volies fer una pregunteta? Sí. A veure, jo volia fer una pregunta que és una mica relacionada amb una observació que vaig fer jo quan era adolescent. I és que resulta que jo vaig tindre la sort, diguem, entre cometes, de haver anat a una escola en la que s'ensenyava i es donava molt de valor a la cultura valenciana, en el sentit de que arribava el 9 d'octubre i tots teníem una sessió a classe en la que els parlava de Jaume I, es parlava de la història de la conquesta de València, es llegia el Tirant, arribava el 25 d'abril i també es celebrava. Aleshores, aquestes coses, com a xiqueta, a mi se me van quedar com a part de la meva identitat. I, a més, és que en la meva escola el meu professor aprofitava les classes de plàstica per llegir-nos també poemes de Vicent Andrés Estellés. O sigui, teníem aquesta barreja cultural que era molt participativa també per part dels estudiants. I quan vaig arribar a l'institut, a la ciutat de València, me vaig donar compte que de tota la meva classe jo era l'única que carregaven aquestes arrels. I clar, la meva pregunta aquí és una mica entendre quin és el problema o quines són les diferències que estem tenint al País Valencià a l'hora de transmetre la nostra història i a l'hora d'explicar-nos-la. Sí, això és una mostra de que les identitats col·lectives també han anat canviant al llarg de la història i, per exemple, aquest fenomen que tu dius, que és que en l'actualitat el procés de transmissió cultural i col·lectiva i de consciència identitària prové de projectes ideològics, però siga el valencià, siga el català o siga l'espanyol. És a dir, projectes ideològics col·lectius que la societat mateixa tria o de vegades s'imposen per part de determinats sectors socials. I en aquest cas, doncs això, els processos identitaris contemporanis, a partir del segle XIX, passen sobretot per dos factors, per les escoles i pels mitjans de comunicació, que són els que constantment ens ensenyen a valorar unes coses o unes altres. Evidentment, sobre una base que és real. És a dir, Espanya no és que no hagi existit mai, ni els valencians no hem existit mai, ni França no ha existit mai, ni Anglaterra ha existit. Però el fet que constantment ens recordem i ens fixem en els valors col·lectius per a reproduir-los al futur, sí que és una tria. És una tria que se selecciona i s'expandix
Per una banda, en l'educació i per una altra banda, en els mitjans de comunicació. Els mitjans de comunicació, segons diuen els sociòlegs en l'actualitat, doncs són els que fan aquesta consciència col·lectiva. I, en el cas dels valencians, el que passa és que des del segle XIX hem estat dins d'un estat que el que ha potenciat, sobretot, és un projecte ideològic col·lectiu de matriu castellano-espanyola, sobretot basada en matriu cultural castellana, la llengua castellana com a llengua nacional, en la història, sobretot, dels castellans, que ha sigut el grup majoritari dins de la monarquia hispànica des del segle XVI, i, per tant, també per una tria i per una imposició, doncs s'ha bandejat eixa història valenciana, que, com heu vist, doncs, era real. Existia una col·lectivitat valenciana, existien unes institucions valencianes, existia una tendència solidària col·lectiva entre els valencians, fins que arriba un moment, en època contemporània, doncs, que dins d'aquest estat espanyol, aquests territoris històrics que havien existit i que havien mantingut una col·lectivitat, plantegen que a veure, igual tot això és contraproduent, perquè estem basant-nos en una història i una col·lectivitat que en realitat no és la nostra. I, per exemple, els catalans i els bascos van ser els primers que van plantejar i que van posar sobre la taula altres projectes col·lectius, el català i el basc, que pot ser compatible amb l'espanyol, però basat en la nostra pròpia realitat històrica. I en aquest procés, els valencians ens hem incorporat molt més tard. Hi hagueren uns primers intents en el primer terç del segle XX, en què el valencianisme va començar a desenvolupar-se i hi havia tot aquest projecte, doncs s'aplicaron les escoles, de tindre uns mitjans de comunicació que defensaren els interessos dels valencians. Això, com he dit abans, va ser arrasat per la Guerra Civil i pel franquisme, i diguem que ara hem tornat a començar i el que tenim és una situació desigual. Doncs tenim llocs, com tu dius, hi ha aquest enfortiment de la nostra solidaritat grupal i altres llocs de la mateixa societat valenciana, en funció de la geografia, en funció de la classe social, en funció de la llengua que es parla, en què això no se li dona importància i, en canvi, es continua reforçant aquest altre projecte castellano-espanyol. I bé, doncs, el que crec que hem de tindre clar és que és això, és precisament aquest procés, i després cada valencià i cada moviment social i polític valencià doncs, que també ho plantege, que faci les seues tries, que ho posi sobre la taula i doncs, ja són majors els valencians per a decidir-ho i intentar anar anant cap a un lloc o cap a un altre. Però precisament el teu exemple és boníssim per a veure com funcionen aquests processos identitaris contemporanis. Vale, jo tinc una pregunta i després Conxa i ja acabem, perquè ja portem 2 hores i t'estem traient tot el suc. Jo, com a alcireny, vaig a tornar a preguntar per Alzira i esta vegada sí que me centraré en la teua àrea d'expertise, no? Alzira dient que era la clau del xúquer, no? Per temes geogràfics, no? I la seva manera de que tenia un riu i era com una vila que estava rodejada pel riu, no? Una mena d'isoleta, no? Quina era la importància tan gran que tenia Alzira per a que Jaume I acabara allí els seus dies? De fet, diuen que va morir, no se sap si en la casa de l'Olivera, no? Allí que ara s'ha descobert recentment on estava darrere de la muralla, o si va morir en la Creu Coberta. Jo crec que això ja és... No sé si tu saps si és del cert. Raúl Montaner va dir que era Alzira. Però quina era la importància per a que Jaume I acabara el seu regnat allí? Bé, Alzira era la clau del regne, inclús es deia així, com també hi havia altres claus del regne. Biar també era clau del regne, al nord, no sé si Vinaròs o alguna altra ciutat també era clau del regne perquè eren llocs importants del regne. En el cas d'Alzira, a més, és que el xúquer era la gran frontera que hi havia entre una part i l'altra del regne. Estava d'allà xúquer i de sa xúquer. I, de fet, es veu clarament des del principi com hi ha moltes diferències, o certes diferències, entre una part i l'altra. I, per tant, doncs, per bé que Xàtiva era més gran i més potent econòmicament que Alzira, el fet és que Alzira estava allí, estava en una situació estratègica molt bona. Però la qüestió que preguntes en concret de Jaume I, diguem que això va ser una casualitat. És a dir, Jaume I en aquest moment es va donar la segona revolta andalusina liderada per l'Esrac i venia precisament de Xàtiva i de la frontera del sud, que la frontera del sud en aquest moment arribava de Biar a
Busot, és a dir, encara no s'havia incorporat tota la governació d'Oriola, Malacant, Elx, etc. Ell estava per Xàtiva, que era el lloc, diguem, per a distribuir tota la defensa cristiana contra els musulmans que s'havien fet forts en els castells i que estaven atacant els cristians, i es va sentir malalt. Ja tenia l'home 68 anys, que era una edat avançada per a l'època, i va intentar tornar a la ciutat de València. Què va passar? Que de Xàtiva a València no va arribar. I no sabem certament si en la creu coberta, que pot ser ahir on li va agafar el major mal i després va anar a la casa de l'Olivera, no ho sabem, doncs això, va morir al Cira. Sí que és cert, també dit això, que va ser el trajecte de Xàtiva a València, que va morir al Cira, que la relació de Jaume I amb el Cira va ser molt intensa. És a dir, va ser una de les ciutats a les quals va tornar més, va anar més, i fins i tot l'única amant valenciana que se li coneix era el Cirenya. Jaume I va tindre moltes amants, va tindre a banda de les dues reines, o les tres, perquè hi havia una que era mig reina, amb les quals va estar casat, va tindre més de 15 amants, i una d'elles va ser el Cirenya. A més, va ser un aquí te pillo, aquí te mato. Sabem que uns dies de 1262 va estar al Cira, es va gitar amb un Cirenya que li deien Ginesa i es va quedar embarassada. I va tindre un fill, que era el Cireny, però que després es va criar en la cort de Jaume I, que va acabar sent abat de Montaragó, un monestir aragonès, i sempre, fins i tot els fills de Jaume I i els nets, fins a Jaume II com a mínim, van encarregar-se del manteniment d'aquella alcirenya. I en els documents reials veus com li pagaven rendes, el seu home, perquè es va casar amb un carnisser d'Alzira, era franc de pagar impostos, etc., precisament perquè havia tingut aquest afer amb Jaume I. Per tant, això, la mort sí que va ser una casualitat, però sens dubte que va tenir una relació molt intensa amb la vila d'Alzira. Doncs moltes gràcies i ara passarem a l'última pregunta, o pregunta i mitja, perquè Conxa tenia moltes ganes de fer-te unes quantes. No, la reduiré a una només, perquè m'haig d'anar a sopar. Però ja que tu t'has posat el localisme d'Alzira, doncs jo soc de Morella i vull que m'expliques la transcendència de la reunió que va haver a Morella fa més de 600 anys d'un papa, un rei i un sant. Sí, doncs això era conseqüència del compromís de Casp, precisament. En el moment en què els reis de la Corona d'Aragó deixen de tindre descendència masculina, no és que no tinguin descendència, que deixen de tindre descendència, sinó que no tenien fills varons i la tradició de la Corona d'Aragó deia que les dones no podien heretar, que teníem una llei sàlica, com tenien també els francesos. En el moment que Martí l'Humà no té fills varons, o en té i se li moren tots, la Corona d'Aragó es queda sense rei i comença un interregne que dura 2 anys, amb una guerra civil pel mig, Aragó i a València, una divisió entre els partidaris de que regnaren un descendent de Martí l'Humà i altres que regnaren un altre, i ahir intervé un aragonès que era el Papa Luna. El Papa Luna, que era aragonès i que era un dels papes que hi havia en aquest moment al llarg de la cristiandat, perquè hi havia hagut un cisma entre el papat d'Avinyó, ell era el papa d'Avinyó, i el papa de Roma. Llavors, evidentment, encara que hi haguera 2 papes, ell tenia moltíssim de poder. El papa era la figura més poderosa, juntament amb l'emperador del Sacre Imperi Romà Germànic de l'època. I llavors el que fa el Papa Luna és fer una jugada diplomàtica. I el que fa és, li dona suport a un dels candidats a ser rei de la Corona d'Aragó, que era Ferran de Trastàmara, Ferran d'Antequera, un príncep castellà, i a canvi d'aquest suport, el que tenia ideat el Papa Luna, i d'això va anar la reunió de Morella, era anar amb un exèrcit del nou rei de la Corona d'Aragó, d'este Ferran de Trastàmara, a Roma per a imposar el seu poder i acabar amb el cisma d'Occident, amb el cisma pontifici, i ser ell l'únic papa tant d'Avinyó com de Roma. Quan es fa el compromís de Casp, ideat pel Papa Luna,
es tria com a rei a Ferran de Trastàmara amb una intervenció decisiva de Sant Vicent Ferrer, que va ser un dels representants dels valencians en el compromís de Casp i va ser el que ho manejava tot perquè tenia una autoritat moral molt gran. A l'any següent es reuneixen a Morella, que a més és un bon lloc on reunir-se per a rei, papa, etc., perquè està, diguem, que prop de Catalunya, prop d'Aragó i dins de València, i fan aquest acord, diguem, d'estrangis, un poquet, de dir ara anirem a Roma amb l'exèrcit del nou rei i imposarem al papa Luna com a únic papa. Què va passar? Doncs que no va funcionar el tema, que l'emperador del Sacre Imperi Romà Germànic va intervindre i va desbaratar aquells plans i, per tant, el que s'havia acordat a Morella doncs, finalment no es va posar en execució i el pobre papa Luna va acabar a Peníscola, en el castell de Santa Maria de Montesa, l'antic dels templaris, i allí va acabar fins a 10 o 12 anys més tard, que va morir molt vell, amb més de 93 anys, crec. Vale, pues crec que ens podem donar per molt satisfets. Moltíssimes gràcies a totes les persones que heu vingut a la xerrada. Sobretot gràcies també al nostre tertulià o al Vicent Baidal, que ens ho ha fet molt, molt, molt fàcil i en un temps rècord, i és molt d'agrair. La resta de la gent, ja sabeu que cada 2 setmanes tenim una xerrada, d'ací 2 setmanes vindrà Vicent Sanchis, director de TV3, que ja ens ha confirmat la seva atenció, però bé, podeu continuar seguint-nos, podeu seguir a Vicent Baidal en Twitter, @VicentBaidal, compreu els seus llibres, que estan molt xulos. El de València no s'acaba mai, m'ha encantat. I l'últim de Pseudohistòria de Catalunya crec que serà molt actual i ha despertat interès entre algunes de les persones que m'han comentat al xat. Així que moltíssimes gràcies. Mantingueu-vos segurs en aquests temps de confinament i que pugueu moure-vos amb seguretat. Moltes gràcies, Vicent. Si vols dir res més per acabar. Res, que moltíssimes gràcies a tots vosaltres per haver organitzat l'acte i que ha sigut tot un plaer i que continuï tot bé dins de les circumstàncies per terres angleses. Vale, doncs fins així la xerrada. Moltes gràcies, Vicent. I si no ens deixen somiar, mai no ens deixarem dormir. Ja saps que viure vol